Dèiem abans, a Moisès Broggi tenir 103 anys no li impedeix llegir i escriure pràcticament cada dia. Hi ha una velocitat considerable perquè acaba de publicar ni més ni menys que dos llibres, un sobre el camí de la vida, unes converses amb el seu net Carles Brasó, i l'altre, el que citava abans, Reflexions d'un vell centenari. Doctor Broggi, gràcies per venir avui aquí als matins a TV3. Estem molt, contents de tenir-lo. És un plaer per mi. Diu, comença el llibre Reflexions d'un vell centenari. Mirant enrere es veu que la vida passa molt de pressa, cada vegada més, i que els fets s'acumulen ràpidament. Un es troba al final gairebé sense adonar-se'n. Li ha passat ràpid, la vida. Rapidíssim. No se n'ha adonat? No. Senyal que s'ho ha passat bé. Sí. Quins han estat els millors moments de la seva vida? La vida té de tot. Té de tot. Bons moments que s'han d'aprofitar. I si n'hagués de recordar un, com un dels grans moments de la seva vida, quin seria? Quin seria, doncs, el meu casament amb la meva dona, els fills. Vostè la va encertar amb la seva dona. Sí. Ho reconeix en aquest llibre. Fa 70 anys. 70 anys de casats. I sí. Expliqui a la gent jove que ens està veient ara, que comencen a tenir parelles, que comencen a festejar, que comencen a tenir el primer noviet. Com se sap si una persona l'ha encertat? I com es fa per encertar-ho? Com es fa? És qüestió d'estimar. D'estimar i saber conviure. Vostè ha estimat més o s'ha deixat estimar més? No sé, sí. És a dir, si vols que t'estimin, has d'estimar. És recíproc. És recíproc, això. I si parlem dels mals moments, que tampoc no voldria parlar d'aquests mals moments, però la vida, com vostè deia, té alts i té baixos, té moments molt fantàstics, per les quals coses val la pena viure, però també té moments tristos. Quin ha sigut el pitjor moment de la seva vida? Els pitjors moments? La mort dels meus pares. En fi, la mort de molts amics, el tenir anys, té l'inconvenient de que els seus contemporanis doncs es van eliminant, que es veuen on queden, tots han mort. És clar que això és el curs de la vida. És el curs de la vida, i vostè, com que viu tants anys, 103 anys, suposo que pel que fa a la seva generació, se sent una mica sol. On són els altres, no? Han marxat. Exactament, exactament. De manera que penses que això és inevitable, és el curs de la vida és aquest. Tot el que neix ha de morir, totes les coses. I ara, com és la seva vida, doctor Broggi? Què fa? Escriu, ha escrit aquest llibre de converses amb el seu net, ha escrit aquestes reflexions... Llegeixo, encara llegeixo. Pot llegir, és que això és fantàstic. Encara puc llegir. Què li diuen els metges, els seus col·legues de professió, sobre per què, com s'ho ha fet per arribar als 103 anys? Hi haurà molts espectadors, després coneixerem també l'experiència dels seus 70 anys de Pilarín Vallès, que està preocupada perquè diu que ja està al final de la vida. Què li diria vostè a Pilarín Vallès, si encara ja li ha superat 33 anys? Ah, sí? Ve avui aquí al programa. Però com ha arribat fins als 103 anys? Quin tipus de vida ha dut? Miri, jo he disfrutat de tot, però sense accions, sense excés. Sense excés, sense passar-se. Sí. Portant una vida una mica moderada amb tot. Una mica moderada amb tot. Però això no vol dir que sigui una vida on hi faltin les passions, perquè vostè ha estat una persona molt apassionada a la seva vida. Sí, aprofitant els bons moments. Sabent treure partit dels moments bons que ofereix la vida. Sí, això mateix. Actualment, i vostè és un bon exemple d'això, seria un paradigma, l'esperança de vida és molt llarga. Sí. Però no hi ha feina, doctor Broggi. Com? Els joves no tenen feina. Tenen un futur per endavant, costa trobar feina, i el futur per ells és incert. Sí, per tant, això amarga la vida. Això amarga la vida perquè hi ha una sensació d'inseguretat. D'inseguretat i de poca... En fi, el jove veu el futur molt incert. Aquesta sensació d'inseguretat que vostè ara comentava, malgrat tot,
pot tenir una part positiva? Quina lliçó es pot treure d'un moment difícil com és aquest a nivell econòmic, en què la gent no té feina, la gent no arriba a final de mes? Exacte. Sí, la vida té moments molt amargs. Aquest és un d'ells, és una de les causes de malestar. La poca seguretat en el futur. El jove veu que el futur és molt incert i que tota la seva esperança és el futur, és el dia de demà. Això és desagradable. De tota manera, es deu aprendre molt més dels moments amargs i dolents de la vida que no pas dels bons, perquè a lo bo tothom s'hi acostuma, no? Sí. S'ha de pensar que a la vida no ens hem vingut a divertir. Però ens volem divertir, doctor Brogi. No ens hem vingut a divertir, i ho diu vostè, que és un home amb experiència i que, per tant, té aquesta mirada, com jo deia abans, des de dalt de tot de la muntanya, en què mira la vida i tot el que li ha passat, i treu la conclusió de que no ens hem vingut a divertir. Però la gent jove encara vol tenir aquestes ganes de divertir-se, i és normal que sigui així. A més, és necessari passar moments de sofriment i de dolor, perquè, si no, no s'entén el dolor dels altres. És a dir, per entendre que els altres pateixen, s'ha d'haver patit. I ara em dóna la sensació que tots plegats ens mirem massa al melic i mirem poc els qui ens acompanyen en aquest trajecte, no? La gent va molt a la seva. Va molt a la seva, esclar, tothom va a la seva. Tot el que viu tendeix a subsistir. A subsistir i a reproduir-se. Vostè, doctor Brogi, va viure el crac del 29. Com ho recorda, allò? Llavors, jo, el crac del 29, ja tenia a vora 30 anys. Mare meva! I com recorda aquella crisi? Aquella crisi, doncs, la recordo que hi havia molta gent sense feina, que, a més, no tenien cap protecció. Molta gent del sud d'Espanya havia vingut aquí a treballar, a les fàbriques. Perquè el crac del 29 va venir després d'una època de gran esplendor, que era la Guerra del 14. La Guerra del 14 va donar molta feina aquí. Es van fer fàbriques, es va construir el metro transversal. Això va donar feina? Sí. I tots els treballadors del sud d'Espanya, que allà necessitaven trobar un lloc on venien cap aquí, doncs aquests es van trobar sense feina. Ara no venim d'una guerra, però sí venim d'una època d'esplendor i sí que tenim molta gent sense treballar i sense feina. Vostè creu que són comparables els dos moments? Sí, són comparables. Són comparables. I també hi ha molta gent sense feina, però ara tenen una protecció social que trontolla una mica, també. De manera que això crea molt malestar. Vostè, en el llibre, defensa, per sortir d'aquestes crisis econòmiques, les teories keynesianes. Per què? Feines de ganar. Les teories de Keynes. Ah, sí. Les defensa en el llibre, vostè. Per què? O les defenso. Perquè les teories de Keynes van fer sortir del pas. Llavors, la humanitat, tot el sistema capitalista, va trontollar. Van sortir els totalitarismes, el comunisme. El comunisme va ser molt important i va tenir molts adeptes. Semblava que solucionava la qüestió, perquè suprimia la propietat privada. Això era... Ens igualava tot. Ens igualava tot. I, per tant, no hi havia cap iniciativa de res. Ens assegurava la vida. I, per tant, la vida no tenia incitacions. Però, realment, l'Estat era l'amo de tot. L'Estat era les botigues, tot era de l'Estat. Tot era de l'Estat, això semblava que era la felicitat. I no ho era. I no ho era perquè
l'Estat no era de tots. L'Estat era dels funcionaris i aquests eren pitjors que els propietaris. De manera que va ser un desastre. A més, per mantenir el règim s'havia de tenir un rigor extrem, de manera que era un absolutisme i un despotisme insuportable. Vostè creu que en el moment que estem, el que podria passar és que passés el mateix que va passar ja l'any 29, que arribessin a partir d'ara règims totalitaris, o això és molt difícil? Molt, molt difícil, perquè l'experiència passada... Però aprenem de l'experiència? O a vegades tornem a caure els mateixos? De vegades tornem a ensopegar amb el mateix, però és possible. Parlava vostè també de les prestacions socials. En aquests moments la sanitat és gratuïta, les universitats... Vostè seria partidari de que cada vegada que anéssim al metge, aquells qui s'ho poguessin pagar, paguessin 2 euros, 10 euros per la visita? Exacte. Perquè les coses gratuïtes, com és la sanitat ara, inciten a l'abús. Quan vostè veu, per exemple, els seus col·legues de professió actuals que guanyen el que guanyen, 2.000 euros, per exemple, o 1.000, alguns, com ho veu? Què en pensa? Perquè no pot ser. Un metge té una gran responsabilitat. Té una gran responsabilitat i ha de ser compensat, sí. Ha de ser compensat. És a dir, s'ha de buscar un terme mig. Si no es compensa aquest col·lectiu... S'ha de buscar un terme mig. Exerceix la seva professió amb moltes menys ganes, i un metge no pot no tenir ganes d'anar treballant. Esclar. Ningú, eh? Ningú. Però, clar, en el cas de la medicina estem parlant de la salut. Ningú, sí. Sí, sí. La seguretat social d'aquí ha estat mal enfocada des del començament. Ja es va fer així, volent fer la més superior de tot el món, perquè tot arreu es pagava algú. I no es pot, això no es pot aguantar. Va ser en temps del general Franco. Això mateix, sí. El general Franco feia coses extraordinàries, com aquells embalsers que feia, que li deien, esto es fantástico. I deia, y solo ha costado un montón de papel. Com vulguin dir que feien a la màquina de fer bitllets. Sí. Té la sensació de que... L'endemà les coses posaven el doble de cares. Té la sensació que l'estat del benestar, doncs, s'acaba? Aquest estat del benestar al qual estàvem habituats? No, l'estat del benestar... Esclar, el benestar és difícil, sí. En aquests moments és difícil, el benestar. Difícil, sí. Sobretot perquè estàvem acostumats a un tipus de benestar que possiblement no es tornarà a repetir. Sí. Que tothom podia aconseguir pràcticament de tot, perquè anaves al banc i et donaven un crèdit per decorar-te la casa o per comprar-te aquell cotxe que et feia il·lusió. Sí, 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 sí. Però això són béns materials, i vostè en el llibre diu que els béns materials no donen la felicitat perquè són efímers. Bueno, quan arribes a una edat avançada i mires endarrere, amb el símil aquell de la muntanya, veus que totes les coses que havies considerat com el gran motor de la vida, la gran esperança, els diners, el poder, tot això no val res. Tot s'acaba, tot és efímer. I què queda, doctor Broggi? Si tot això tan efímer s'acaba, al final de la vida amb què ens quedem? Què ens emportem a la motxilla? Ens emportem la gent que hem estimat i que ens han estimat, els ratos bons que hem passat, tot això ens queda. I això ens aconsola. I vostè com a metge? I després la possibilitat d'una vida que ens sobrevisqui. El futur. El futur. El futur que són els joves, que són els nostres fills. És a dir, hem de mirar la cosa espiritual. I això és molt interessant, perquè la personalitat humana té 3 nivells. Un és el material, la matèria. La matèria veus que no és res, tampoc. Com ara jo, amb els anys que tinc, veig com la matèria
Però està molt bé pels anys que té, doctor Brogi. Bueno, però és que acaba, tens menys força. Sí, ho explico. T'hi veus menys. L'oïda també disminueix. És a dir, tot això va desapareixent com si estiguessis en una pendent, que t'hi has de deixar anar i que porta cap a la mort. Això ho veus pròxim. La mort? I que tots els amics i companys han passat per aquesta fase. La mort és el final o és el principi, doctor Brogi? La mort és el final de la vida material, dels tres nivells de la personalitat. Hi ha el material, que és aquest. Després hi ha el mental. El mental és molt interessant. És propi de l'home. És el cervell. És on resideix la memòria, els sentiments, tot això. És immaterial, tot això. Però això és l'eix de la vida. Perquè la matèria es va renovant. I això es manté. I després el sentit de l'jo, separat de tot el que més. Jo i tot el que més, això és mental. Hi ha moltes persones... I després hi ha la part espiritual. La part espiritual, que és una part de l'esperit universal. És a dir, és necessari que l'jo, identificat amb la matèria, com és el jove, s'identifiqui amb la part espiritual, que és l'esperit universal. Per tant, pel que diu... Aquesta és la idea important, és la de l'esperit universal. L'esperit universal, que és la premonició de l'esperit de Déu, de les religions monoteistes, que és la cosa més gran que ha fet l'home. Pel que m'està dient, les persones que no tenen aquest sentit espiritual o que no l'assimilen a les seves vides, la vida per ells ha de ser un drama, perquè s'acaba i no hi ha res més. Això mateix. Exacte. Hi ha moltes persones, doctor Brogi? És a dir, si identifica el jo amb el cos humà, veus que no és res que s'acaba i no és res que quan s'acaba que et tinguin les escombraries, perquè no vol res el cos. En canvi, hi ha una cosa, hi ha algú que ho vivifica, que està en el fons de tot, que és l'esperit, la vida espiritual, que es confon, segons els antics, deien l'esperit universal. Deien l'esperit universal, que és la força que ho fa moure tot, Les estrelles, el cor, la vida de l'home, tot segueix un pla que no és material, que és espiritual. I això és la premonició del monoteisme, de l'existència de Déu, que és la idea més gran que ha fet la humanitat. Per tant, per tot el que m'està explicant vostè, doctor Brogi, vostè no té por a la mort? No. Gens? Gens de por. No l'impressiona? No. Com voldria? M'impressiona, sí, perquè veig que és una negació del cos i del... Hi ha moltes persones, li volia comentar abans, que quan veuen minvar les seves facultats físiques, no ho accepten, no saben entendre que en aquesta vida vas posant-hi anys i que el cos va... Naturalment. Deixant algunes de les facultats que havia tingut pel camí, no? Què els diria a vostè a tota aquesta gent que no accepten fer-se grans? Són uns desgraciats. Són uns desgraciats. Com voldrà que el recordin, doctor Brogi, vostè? No accepten. Molta gent no accepta, perquè ara estem... I vostè que ho sap, perquè vostè és cirurgià, ha estat metge, quanta gent que s'opera perquè no vol semblar gran, perquè no vol semblar vella, però el cos té un ritme. He vist morir molta gent. Veig que tothom ha de seguir aquest camí, que és inexorable. De la mateixa manera que és inexorable el pas del dia i de la nit, la rotació de la Terra, la Lluna i el Sol, tot això segueix un plan intel·ligent, a més. Li preguntava, com voldrà que el recordin, doctor Brogi, vostè?
miri, com una bona persona. Que és el més important, no? Això mateix. Gràcies, doctor Brogi, per venir avui als matins a TV3. Gràcies per escriure aquests dos llibres fantàstics. Reflexions d'un vell centenari, d'una banda, i sobre el camí de la vida, aquestes converses que ha mantingut amb el seu net, Carles Brasó. Sí. Per molts anys, doctor Brogi. Un plaer. Fins la propera. Per mi també ho ha estat un plaer. Passen 16 minuts de les 11 del matí, ho dèiem abans. Aquest cap de setmana no només s'han acabat les corrides de toros, sinó que també s'ha acabat el fum al Camp Nou, perquè s'hi prohibirà fumar. Aquest ha estat un dels punts que ha aprovat l'Assemblea de Compromissaris del Club Blaugrana, que també ha donat llum verda a la creació, com saben, de la Grada Jove i a la publicitat de la Fundació Qatar a la samarreta. Tot això enmig d'una polèmica, també arran de la carta de l'expresident Laporta, que critica obertament l'actual directiva. I qui ha volgut posar pau en tot això? Doncs ha estat Pep Guardiola, que ja s'ha posicionat. En parlarem amb Jordi Sanuí d'aquí a 3 minuts. Fins ara.